Llàstima, no m'ha acabat de veure si li sortia bé o no. Quico, molt bona tarda. Bona tarda, Toni. Però em sembla que sí que li sortia bé, perquè amb home, el tema del... Sembla que el domina, el tema sembla ramen. Que vull dir que no s'ha tirat el rotllo, aquí. Domina el tema menjar. El tema menjar el domina, sí. I el ramen també. Sí, sí, sí. Però en Guillem ser... és un tio que li mouen sí, aquestes sí, coses, controla. Li va, li va. I a tu? A tu, fer ramen es pot fer a casa, Quico? O sigui, tu en fas, de ramen? Jo he fet un sucedani de ramen. Em vaig fer, mira, dissabte em vaig fer. Sí, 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 a Carlsberg, a Carlsberg, que sempre ja trigàvem, eh? Que hem estat sí, no, 30 home, segons sense parlar de Carlsberg. Ja 30 segons sense dir Carlsberg. Perfecte, sí, sí, perfecte. Dissabte em vaig fer. Però clar, vaig fer un... Bueno, per això dic un sucedani, eh? Perquè jo entenc que tot el que envolta el ramen, cultura asiàtica, gastronòmicament parlant, és complicat igualar-ho. Aleshores, jo el que vaig fer és un brou que havia sobrat d'aquests, un brou tipus escudella, eh? Amb el porc, la vedella i el pollastre, que la sogra cuina molt bé, la sogra de Carlsberg, la Janet cuina de meravella, com els àngels, i va fer un brou, i allò que em va sobrar una mica, i dius, mira, saps què? Ho poso en un tàper, ho deixem a la nevera, i el dissabte vaig agafar aquest brou, el vaig allargar amb una mica d'aigua, que dius... Ah! Oh, oh, sacrilegi, oh. Sacrilegi. Ara ho sap la sogra, eh? No ho sabia, no ho sabia. I ostres, hi vaig posar les fulles, atenció, a tu, jo sé que a tu això també et va molt, eh? Vaig posar... Estic atent, les fulles de la ceba tendra. Fulles, eh? Aquella part verda que et diuen, les tallo a la verduleria... Posa-me-les. Les fulles dels alls tendres, també, una miqueta de col, allò que obres la nevera i què tens, no? A casa dels verds tenim de dos, però... Però una col es pot trobar. Però una col es pot trobar, no estem dient cap bajanada. I aleshores això ho vaig deixar bullint una estoneta. Val? I aleshores vaig aconseguir, com si diguéssim, doncs aquest brou que l'havia rebaixat una miqueta de carn, no? I li havia pujat una mica el gust d'aquestes herbes. Vaig posar després, que hem vist aquí, el tare. El tare seria el que els catalans anomenem la picada. Perdoneu, eh? O sigui, estic fent un símil perquè s'entengui, eh? Per això deia sucedani exacte, de ramen. Exacte, però sí que hi vaig posar doncs, el que en aquest cas entendríem com a cuina asiàtica, que seria el tajín, que és aquesta crema de sèsam que fem moltes vegades amb l'humus, i vaig posar una mica de soja, i vaig posar una mica de mirin, que és aquest vinagre d'arròs, i vaig posar mig all, i vaig posar cilantre, atenció al cilantre, eh? I una mica de llimona, molt refrescant tot això. Ho vaig batre i després vaig colar el brou aquest i ho vaig posar dins i ho vaig remenar bé, allò que quedés ben diluït. Clar, vaig aconseguir, com si diguéssim, aquesta explosió de sabors que s'intenta aconseguir amb el ramen, no? I aleshores també amb aquest punt cítric del llimoner del pati de Carlsberg, amb el punt aquest també fresc del cilantre, era espectacular. I vaig posar l'ou també, però clar, jo ho vaig fer molt diferent, eh? Vaig fer un ou d'aquests de 5 minuts amb la clara quallada i que després obries i, no? I el rovell quedava tot líquid. Que això ens ho vas explicar per les cremes. Això ho vam explicar per les cremes. Les cremes. Ah, exacte. Ostres, doncs veig que de vegades em faig cas a mi mateix. És increïble. I aleshores, clar, ho vaig servir una miqueta com hem vist que havíem fet el Mutant Town. Sucedani, eh? Sisplau, o sigui, que s'entengui. Res a veure amb el que acabem de veure. Però sí, sí, ostres, dissabte ho vaig fer, eh? Casualitat, allò, treball de camp, eh? Treball de camp. Truca en Toni, vindràs el dilluns, sí, sí. Nenes, avui mengem ramen. Si no volem ramen, pues que menjarem ramen, punto. Avui toca ramen, sí, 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 sí. Escolta, ramen sí que em fas més puntual, però el tema sí. De la wok... Exacte. Parlem de menjar així amb toc asiàtic, no amb sí. Menjar asiàtic, sinó amb la forma. Exacte. La forma seria, asiàtic seria la wok. Seria, exacte. Sí, bàsicament, bueno, ja hem vist aquí la paradeta que he portat. Hosti, em fa molta il·lusió ensenyar això, eh? Dius, què és això? Una paella, no? Que diem a Badalona, una paella cremada? No, no, això és wok. Comprat al barri del Fondo. O sigui, seria el Chinatown de Santa Coloma directament, 10 euros i fa potser 15 anys. És una de les joies que tinc a la cuina, aquest. I em diràs, què té? Doncs que, ostres, el faig servir molt. Moltíssim, moltíssim, moltíssim. I ara t'explicaré una mica el per què, no? I per què m'agrada cuinar. Per què la fa servir molt i per què t'agrada cuinar? Per què m'agrada cuinar, exacte. Bueno, primer, a veure, podríem entrar en mil detalls, eh? Jo et vaig enviar quatre coses, no? Allò, stir frying, el chi, no? El wok hei, tot això serien conceptes, molt, o sigui, seria aquesta introducció que et faré ara per parlar del wok, i que és una miqueta aquest concepte que porta la gastronomia asiàtica i xinesa en concret, en aquest cas, en el fet de que l'esperit,
sí, i el físic estan molt lligats. I aleshores, ells ho centren molt, gastronòmicament parlant, amb el wok, en aquest cas, no? Que seria com si diguéssim, tot això, busquen el chi a l'hora de cuinar, que seria aquesta prolongació de l'esperit, no?, en el físic, i que s'acaba materialitzant en el wok. Increïble, eh? Tot això que acabo de dir. M'ha costat aprendre-ho, però... M'ha costat, perquè jo una vegada, no sé si ho coneix, vaig fer uns cursos de cuina fa molts anys, amb un noi de Badalona. Tenia cabell, aquest noi. Amb un noi de Badalona que tenia cabell allà, al Cullerot. I me'n recordo d'això. Que bona, i me'n recordo que aquest noi ens explicava que no havíem de remenar, sinó que havíem de transportar el nostre moviment cap al menjar. Doncs és així, és així. I entenent una miqueta aquest concepte, que tampoc no cal tenir-lo allò claríssim, nosaltres, els occidentals, els badalonins en aquest cas, a l'hora de portar-ho la cuina, però sí que entens una mica aquest concepte. I aleshores, això és una cosa que potser em va treure una mica a primera vista, aquest amor a primera vista que vaig tenir amb el wok. Eli, és el wok, eh? No d'allò. Aleshores, clar, ja comencem per aquesta forma, no? Aleshores, no? És com si diguéssim aquesta part com més atractiva d'aquest utensili, i és que, bueno, aquí n'he portat una altra perquè... Hi ha gent que, tot i que els hi fas cursos i els hi expliques, no?, i fas això, van i es posen una vitroceràmica. És igual. Que fort, eh? Aquell noi que va venir un dia també. Que fort, que fort. Aleshores, clar, què passa? La gràcia del wok és que tingui aquesta forma, no?, com semiesfèrica, però aleshores això ho poses amb el foc directe, foc directe sempre, i aleshores perquè aquí el que fa és, com si haguéssim, concentrar aquest punt de calor aquí baix, val? Què passa? Tu concentres el punt de calor aquí baix, però clar, evidentment també transporta a tot el que seria tota la paret del wok, sí? Què aconseguim amb això? Que pots arribar a tenir diferents punts de calor, val? A diferents temperatures, entre cometes, en un mateix utensili. Per tant, tu pots anar fent, transportant aquest chi, no?, transportant aquest esperit en el físic del wok, amb aquest que en diuen el stir frying. Sí? Que aleshores és, no?, com aquest moviment que van saltant i per tant també es van quedant com si diguéssim les verdures a la paret, sí? I algunes també es van fent a sota i aleshores sense cremar-se, per dir-ho així. I aleshores tens com diferents textures d'un mateix producte, sí? No sé si m'explico mai. Sí. Però al fer el moviment no es barregen? Es van barrejant, però també n'hi ha algunes que es van com quedant aquí, no? I aleshores és... No és allò de dir, ostres, és que primer se'm fa la pastanaga, per tant... O trigarà més la pastanaga, tiro primer la pastanaga i el carbassó em trigarà menys... Tot alhora. Tot alhora. Tot alhora. Tot alhora. Vas fent, i acabes aconseguint unes textures bastant homogènies, en aquest cas, si parlem de verdura, però que conserven el seu sabor, val? Totes. I, a més, aquesta mateixa verdura... Pel fet d'haver estat en diferents posicions del mateix wok, poden inclús haver tingut un punt de cocció una mica més alt o menys alt, per tant, pots aconseguir inclús algun torrat més alt o menys alt. Jo no he arribat a l'excel·lència tal, però hi és. Però no cal ser tan excel·lent, tampoc. Es pot tenir un wok a casa tranquil·lament. Sí. Només verdura? O recomanes tu més verdura o es pot fer de tot? No, podem fer-hi de tot. A casa moltes vegades el que faig és, això que dèiem d'obrir la nevera, no és conya, fas aquest arròs bullit i el deixes a la nevera i de cop i volta dius, ostres, posen el wok, saltejo quatre verdures, a l'últim moment hi poso l'arròs ja bullit, segueixo remenant, segueixo donant cops, i després hi posem moltes vegades una mica de curri o alguna espècie així que tinguis, espectacular, queda superbé. I, bueno, clar, si ja t'ho curres i fas un arròs, doncs, no sé, basmati, per exemple, alguna cosa així, que ja és un arròs més aromàtic, doncs encara aconsegueixes més excel·lències en aquest punt. I allò de que diuen que el wok no s'ha de rentar, és veritat? Sí. És veritat. Fa muestra un botó, no?, que diuen. Però, no, a veure, diuen, no, s'ha de rentar. O sigui, sí que s'ha de rentar. El que no li és bo és que li posis sabó i el freguis. Aleshores, ells el que sí que ho fan és amb una brotxa de bambú, que ara em diràs, no me n'has dut cap. No, tampoc no en tinc, eh? Per tant, no ho fas tu amb brotxa de bambú. Per tant, no ho faig amb brotxa de bambú. Però sí que és veritat que diuen que el que s'ha de fer és no rentar-lo amb detergent. En aquest cas, jo moltes vegades sí que li acabo passant una mica, perquè tampoc no arribo a aquest punt tan purità, no? Però sí que és veritat que l'essència del wok a l'hora de rentar és amb aquesta brotxa de bambú. Escolta, parlem de wok, si ens deies, mira,
parlaré de quatre coses de guau, sí, però exacte. Més enllà també per fer el una vaporera. He portat vaporera de bambú. Sí, aleshores, a veure, tenim diferents maneres... A veure, amb tot això que dèiem del ramen, per exemple, no? Inclús podríem arribar a fer un ramen en el mateix wok, eh? Passen aquí, poses el brou, tot això i tal. Clar, què passa? Jo, mira, he portat aquí els pedillos, aquests són de la mare, em sembla. Aquí a casa tots tenim pedillos, els acabem... Cadascú té els seus, eh? Sí, acabem menjant amanides, però amb pedillos, moltes vegades. Aleshores, jo el que faig, algun cop, és, bueno, ara... Sí. Vale, faig com una creu, vale, aquí amb els pedillos aquests, i el que faig és posar-hi el que seria el bambú a dins, bastonets, vale, i així te l'aguanta, perquè veieu que la superfície... Els bastonets, bona, perdoneu. Ai, sí, he dit pedillos, no? Sí, pedillos, sí. Però pedillos amb u, acabat amb u, és badaloní, també, no? Ah, sí, com paella. No? La paella i els pedillos. Paella i pedillo, digo, a casa s'accepta. No, sí, els bastonets, i aleshores veieu que, clar, les superfícies són molt diferents, per tant, aquest seria un bon truc, però jo crec que el que podem acabar fent, no?, és agafant el cassó de tota la vida i vaja, podríem arribar a fer això. Què guanyem amb això? Posem un brou, aquest brou bull, a dins veieu que hi tenim diferents pisos, vale? Ara veurem que no l'he netejat, eh? Això és que molt bé la cuina, però... Això que estic fent és molt perillós, eh? No, perquè aquest no és el de fer servir, aquest és el de mostra. Aquest és el, sí, aquest és el de mostra. És el de sortir a la tele. És el de sortir, clar, aquest no passa res. Exacte, no, aquest és net, però l'altre no l'obriré, ja us ho dic ara. Tres pisos, sí? Aleshores, clar, tu pots anar dipositant aquí, podries arribar a fer el brou, posar-hi verdures i acabar fent aquestes verdures al vapor. Això que he fet amb els bastonets, clar, què passa? Perds molt de vapor. Lo seu seria amb un cassó, no? I aleshores que tot el vapor acabi passant a dintre de la vaporera de bambú aquesta, i per tant tu pots arribar a coure aquí verdures al vapor, i inclús a mi el que m'agrada molt són aquestes empanadilles. Potser heu sentit algun cop el terme guiosa. La guiosa serien aquestes empanadilles fetes amb una pasta que es diu wonton, val? Que nosaltres a la feina les fem, i seria com una pasta rodona, i aleshores a dins hi posem una mica de carn picada de porc, hi posem una mica de gingebre, una mica d'oli de sèsam, col xina, i de vegades hi posen també algun tros de cua de gamba, alguna cosa així, tancat, i això ho poses a dins i que vagi coent, que es faci el vapor aquí amb el propi brou aquest, que després et veuràs. I per què fer-ho al vapor i no bullir-ho normal, la verdura, per exemple? Què hi guanyem fent-ho al vapor? Bueno, guanyes com si diguéssim molts més, o sigui, és molt més natural la verdura. Que a veure, bullida és com ho hem fet sempre. I prou bona, eh? La patata potser seria molt més dura i fer-la aquí al vapor ens costaria més estona, però una pastanaga, un carbassó, no perd substància. I agafa també, va absorbint també el gust del que seria en aquest cas el brou, sense quedar excessivament remullat, no? Que potser a l'hora de bullir-ho ens quedaria més remullat, però vaja, tot són opcions, eh? També podríem posar la verdura i bullir-la directament en el brou. Jo sóc més partidari de fer el vapor, eh? Ara a casa em diran, però si no ho fots mai. Bueno, però ets partidari. Però sóc partidari, estic a la tele i ho haig de dir. No, ja està. No, és broma. Però sí que és veritat que vaja, que són... O sigui, la cuina asiàtica, no?, en essència, vindria a ser així, en el resum final, una mica una cuina, això, no?, molt essencial, valgui la redundància, però que cuida molt el que és cada producte i el que seria, doncs, les propietats d'aquest producte, intentar-la portar, doncs, al seu màxim exponent. Molt bé, Quico, amb aquesta... Ojo, espera't, tinc trucada a l'oient? Sí? Una trucada a l'oient? Sí. D'acord. Escolta, em fan una pregunta per tu, Quico. L'oient ara en directe m'ha fet una pregunta per tu. M'ha dit que no té res a veure amb tema de cuina asiàtica. Perquè estem a dilluns i els diumenges, que què es fa en moltes cases de tot arreu? Paelles, no? Arrossos. Arrossos, exacte. Sí. I l'oient aquest en qüestió preguntava, escolta, ell va fer un arròs deliciós, però el color... No acabava de ser aquest de l'àvia, saps? El de l'arròs de l'àvia, o l'arròs al restaurant... Una paella d'arròs. Sí, com una paella, però quedava blanc, en lloc d'aquest tom d'arròs. No havia acabat de tenyir. Què ha passat aquí? El prestatge de dalt del súper, hi ha uns colorants espectaculars, però espectaculars. Aquesta és una. Dit això... Dit això en veu baixa. Ara això queda entre... Ara, diguem-la...
Sofregit. Sofregit. El sofregit. La clau és el sofregit. La clau és, a l'hora de sofregir, en aquest cas seria la ceba, no sé si tomàquet... A veure, un moment. Tomàquet... Espera't, a veure... No, tomàquet no. Tomàquet no... No em surt per tomàquet. Fa coragre. Fa coragre. No, no, jo, perdoneu, jo ara aquí trencaré molts esquemes. Ultra fan de la ceba i el tomàquet en el sofregit dels arrossos. Respectarem moltíssim, moltíssim aquí a l'oient que no hi posi tomàquet. Una ceba ben confitada o ben rossa. Saps, per exemple, si penses en un arròs negre, en aquest cas, hem mirat l'estoreta, aquest color, aconseguim un arròs d'un color allò negre. L'arròs essencial, ho he dit moltes vegades la paraula essència, però l'essència de l'arròs... Era una aposta que t'havies fet amb algú? No. Diré 14 vegades essència o essencial? No, m'havia apostat amb algú que diria el seu nom. No, què va. No, el tema és que l'arròs negre s'aconsegueix... Molta gent diu, no, clar, la tinta, tal, no sé què. No, si ens remuntem allò... Els primers que van fer l'arròs negre, que van ser els arrossers negres. Ho feien mitjançant aconseguir una ceba negra. Aleshores, a partir d'aquí, aquesta ceba tenyia el brou que després hi posaves, que alhora tenyia l'arròs. I quedava un arròs, no et quedava negre, i avui en dia amb la tinta sí que queda totalment negre, però sí que quedava grisós pujat. Per tant... Ceba, molt... Clar, molta estona, caramella. En aquest cas hi ha molts factors, Un seria... El pot. El pot no falla. El pot no falla. El pot no falla. El pot de colorant no falla. El pot no falla. Jo, de fet, treballava ja fa... No sé com anem de dir. Sí, anem... Un minutet, potser, va. Va, un minutet molt ràpid. L'anècdota del dia. Anècdota. Havia treballat amb un cuiner que el tio tenia el pot aquest sempre a la cuina a dalt. I jo pensava, i això... Mai se sap. Si li falta color, sempre el posaré. El va tenir sempre, però fins dalt, però el tenia allà. No vaig veure mai que aconseguís treure, però ell el tenia. O sigui, era una seguretat que li donava això. Per tant, prova a aquest oient que a veure si té aquest pot i li queda ben tenyit a l'arròs, només pel simple fet que hi hagi el pot allà i tingui l'opció d'agafar-lo, obrir-lo i posar-lo. Llavors ja queda tranquil, llavors ja farà la seva amb cal. Ja veuràs. Vinga, va, que així sigui. Quico, una vegada més, un plaer. Plaer per mi. Moltes gràcies a vosaltres. Ens n'anem. Tornem demà a partir de les 6. Que vagi molt bé.